els meus llibres en escola, en el meu banc i en els arbres, a l'arena i a la neu, escric ton nom, a les pàgines llegides, a les pàgines en blanc, pedra sang o paper cendra, escric ton nom, a la jungla i al desert, en els nius i a les ginestes, el record d'una infantesa, escric ton nom. A les nits meravelloses, al pa blanc de cada dia, a les èpoques promeses, escric ton nom. A tots mos parracs d'atzur, a l'estany amb sol malalt, al llac amb lluna vivent, escric ton nom. En els camps de l'horitzó, a les ales dels ocells, en el molí de les ombres, escric ton nom. A cada glob de l'aurora, a la mar i en els vaixells, a la muntanya enfollida, escric ton nom. Sobre l'escuma dels núvols a les pors del temporal, a la pluja densa i fada, escric ton nom. A les formes rutilants, els cascabells de color, a la veritat corpòria, escric ton nom. El llantió que s'encén, el llantió que s'apaga, a totes les meves llars, escric ton nom. A la fruita mig partida, del mirall i d'una cambra. Al meu llit, conquilla buida, escric ton nom. El meu catendre i golafre, damunt ses orelles teses, a ses potes esborbades, escric ton nom. El pany de la meva porta, els objectes casolans, el broll del foc beneït, escric ton nom. A tota carn concertada, en el front dels meus amics, a tota mà que s'allarga, escric ton nom. El vidre de les sorpreses, en els llavis ben atents, molt per damunt del silenci, escric ton nom. A l'absència sense desig, damunt la solitud nua, a les passes de la mort. Escric ton nom a la salut recobrada, al risc desaparegut. A l'esperança absoluta, escric ton nom. I pel poder d'un sol mot, recomenç la meva vida. Jo som nat per saber-te, per dir el teu nom. Llibertat. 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 Llibertat.